Hola a tots i benvinguts al vídeo d'avui. Avui es ve un vídeo molt especial i us explicaré el per què. I és que sabeu que aquest 2025 es venen moltíssimes aventures en aquest canal. Una d'elles serà complir el repte dels 100 cims essencials de Catalunya, on, en principi, també farem algun cim que no sigui essencial. Però a part d'això, volem fer altres aventures i deixar-ho gravat. I ja esteu veient que estem aquí al mig del bosc, ja veieu que no hi ha absolutament res, i és que estem en el nostre lloc secret, perquè us venim a ensenyar les noves tendes de campanya que ens acompanyaran durant tot aquest any. I és que no són tendes normals, sinó que són tendes que tenen un pes molt baix i estan preparades per a aquest tipus d'excursions, per carregar-les a la motxilla i portar-les durant bastants quilòmetres. I no m'enrotllo més i començarem a muntar les tendes i ensenyar-vos el material que ens hem comprat i el per què, i és que aquestes tendes pesen molt poc i estan preparades per fer excursions i dur-les a la motxilla durant molts quilòmetres. Així que ens posem mans a l'obra i us anem explicant totes aquelles coses que porten i deixen de portar. I finalment, el dia següent, us explicarem què tal hem passat la nit, avui la nostra primera nit amb elles. Així que, va, som-hi! Estem aquí, al mig del bosc, a punt de gravar-vos el vídeo de com muntem les tendes i tot, i és que ens acabem de trobar un amic, com sempre, en les nostres aventures, i és que no us podeu imaginar qui és. Hola. Es veu bé? Sí. És un insecte pal. Uau! És superpetit. Sí, no sé si abans es movia, no sé si l'estem molestant gaire, suposo que sí. Sí, deixa el... L'apartaré, tio, per aquí. Deixa el llunyet per això. El deixaré aquí dalt, crec. Estarà millor, sí. Feia molt temps, jo també, que no em veia cap. Uau! Una oruga! Uala, veia mega oruga, no? Pues anava a fotre la mà aquí, això que he mirat. Arribes a posar la mà allà. Mira com es mou. Ja està. Uau, va ràpid, eh? Que locura! No es veu res, si es poses aquí. Què va, si està fluix. Que no, tio, però si mira, si es poses just aquí, tio, que està la llum del frontal, si sembla el sol, tio. Espera, Ara m'he quedat amb un foc a l'ull. Que no es veu res, tio, és una locura. Mira, espera, just on estàs perfecte. Sí, però... Bueno, people, pues jo m'he comprat... Bueno, farem ara la review de tendes. Vale, no si no us gens. miro perquè no us veu gens. I res, bueno, jo m'he comprat una tenda per Wallapop de segona mà. Realment, la vaig trobar gràcies a l'Arnau, que és un màster de Wallapop. Si voleu alguna cosa de Wallapop, correu arnau.vila@gmail.com i us ho busca tot. Aquest mail no existeix, però el meu mail no el donarem. Bueno, us puc donar el seu número. Bueno, i res, i vam comprar una tenda, jo em vaig comprar una tenda de 2, per si de cas algun dia, pel que sigui, bueno, pues ens estalviem portar una tenda, o som 3 i una persona no té tenda, i és una tenda de la marca Jamet i és el model Himalaya 4000. Perquè ho veieu millor, una vegada les tinguem muntades, us posaré la imatge de la tenda en pantalla i després us posaré el link per si la voleu anar a comprar. No m'emporto comissió ni res, simplement doncs és per ajudar-vos. I a Wallapop la vam trobar per 60 euros. Sí, dir que les dues tendes que portem són dues tendes molt bones, ara us explicaré jo quina duc, però les hem comprat de segona mà, amb molt poc ús, però bueno, al final per començar i això doncs ens van de sobres. Si més endavant fem excursions, no sé, més bèsties, llavors ja veurem què fer. Però per començar jo crec que estan de sobres les dues. Sí, de moment, o sigui, per fer els 100 cims essencials de Catalunya, amb això els fem 1000 cops, o sigui que cap problema per aquesta volta. Llavors, bueno, ell porta aquesta tenda, que com us ha dit molt bé és una tenda de 2, pesa 1,4 kg i la veritat és que és una miqueta més llarga que la que ara us ensenyaré, que la que duc jo, però realment no pesa gens, o sigui, 1,4 kg, jo penso que és molt poc. O sigui... Aquesta d'aquí pesa molt poc, realment a la mà, o sigui, no es fa... I bueno, aquesta és la bossa com gran, però la pots doblegar. Si li treus les varilles, la pots doblegar i es queda... Realment tampoc ocupa gaire a la motxilla. L'he portat amb una motxilla de 32, o sigui, sense problema. I jo porto aquesta tenda d'aquí, de la marca Altus. És una tenda de 1. Ara mateix no recordo el model, però igualment també us ho posaré per pantalla. I lo interessant d'aquesta tenda és que pesa només 900 grams. O sigui, és que no pesa... Agafa-la. Que xetada, no? Ja, realment no, es nota. Bueno, clar, i portes les varilles. Bueno, tranquil, serà un animal. I portes varilles i tot. Clar, mireu la mida d'aquesta tenda, vale? És
tenda més les... Es diuen varilles en català? Suposo que sí. Bueno, doncs Bueno, no tenda ho sé. més les varilles, més les piquetes, o sigui, està tot aquí. I a més, amb la seva nanseta, i és que no pesa res. O sigui, el millor d'aquesta tenda és que no pesa res. Important, les dues tendes estan fetes amb un material que és el ripstop, si no recordo malament, que és un material que fa que no es trenquin tan fàcilment. És a dir, ara estem aquí al mig del bosc, és veritat que hem netejat la zona, però podria ser que hi hagués alguna branca, alguna pedra o alguna cosa així. I diguem-ne que aquest material doncs, aguanta, és bastant resistent i de fet estan preparades per portar-les en un ambient així. Així que, important, quan aneu a comprar una tenda, fixar-vos en el pes, fixar-vos en les mides, en el tamany, i també de quins materials estan fetes. I també important saber en quines estacions estan recomanades, perquè és veritat que les nostres dues tendes estan recomanades en 3 estacions, no a l'hivern. Llavors, ara mateix estem a l'hivern, i us preguntareu per què estem aquí si no estan fetes per això. Doncs és que els dos portem bons sacs, portem bon material, i això doncs, ens ajudarà a que puguem passar la nit, en principi, sense cap mena de problema. Així que res, ens posem mans a l'obra, que ja veieu que està fosc i se'ns fa tard, i us ensenyem com són per dins. Sé que diuen que no s'ha de fer, però jo deixaré el sac posat ja. Us ensenyo també molt ràpid el sac que porto aquesta nit. Torna a ser de la marca Altus i, de nou, és un sac que el vaig triar justament pel mateix que la tenda, perquè el seu pes és molt poc, i és que aquest sac no arriba al quilo. Ja esteu veient la mida, que es fa molt petit, ja ho esteu veient, i és un sac de confort menys 3 graus. El Lucas, en canvi, porta un sac de menys 5 graus de la marca Simon, i la veritat és que ell va passar una miqueta menys de fred l'última nit, però jo crec que amb menys 3 graus és més que suficient, i més pel que farem ara. Vale. Uala, sí que caben 2 persones, Sí, no, que sí. De sobres. Però... Uah, està guai. Però que em falta, veus? Em falta aquí més tensió, però perquè no he posat les cordes, però perquè em feia una mica... Pots posar aquestes cordes aquí al final, i això, però està bastant bé. Sí, Té mosquitera també en la porta. Sí, aquí a l'estiu pots dormir així. El terra és el mateix tipus que la meva, sí, és el material aquest que... d'això. Està molt bé, Sí o no? A veure, tens espai per guardar la motxilla? No, de sobres. Puc guardar la teva, si vols, o sigui, és igual. La part aquesta que va a sobre de la mosquitera, a l'estiu, la pots cargolar i deixar aquí dalt, i tens la mosquitera perquè transpiri. O sigui, passi aire. Molt bé. Ara us ensenyaré la meva. Ara és el meu torn d'ensenyar-vos la meva tenda per dins. El primer de tot és que aquí, té una porteta tancada on et queda, no es veu molt, demà al matí us ho ensenyaré bé, et queda una part aquí que no és a dins de la tenda, sinó que és com a dins però externa, on tot aquest tros pots guardar les sabates, la motxilla, qualsevol cosa que vulguis deixar. Llavors, obres, veieu, és aquest espai d'aquí, on això queda, això queda també per deixar les coses, les sabates i tot. Llavors, el primer de tot és que tenim una mosquitera, també es pot recollir a la porta amb el ganxillo aquest d'aquí perquè transpiri l'aire, i una vegada entrem, tenim un espai aquí dalt de tot, que és per deixar la motxilla i totes les coses, la roba, el que sigui, i llavors aquí el sac. Us ensenyo el menú degustació que tenim per la nit d'avui. Jo m'he portat un tàper amb pasta i verdura, que hem de seguir la dieta, i un mousse de proteïna, però un mousse de xocolata. I el meu company aquí. Jo també haig de seguir la dieta, o sigui que m'he agafat una amanida César amb pollastre per la proteïna,
I després també tinc aquí a la sobre de tenda una mousse de xocolata també. I un batut de proteïnes que ens hem fet abans. Sí, això ha sigut més berenar que no pas sopar. I el millor de tot és que avui hem portat una poció de calor aquí dins. Sorpresa! I ens quedarem una estona, després de sopar, amb els frontals apagats, veient les estrelles, que això has de venir fins aquí per poder-ho veure. Per més. Ja estem totalment instal·lats a dins de la tenda. La veritat és que no fa tan fred com em pensava, així que, ara aprofitaré per llegir una miqueta, que justament avui, a veure si us ho puc ensenyar, m'acabo de dur aquest llibre. Serà important per vosaltres, així que més em val llegir-lo bé. I mentrestant el Lucas està veient el meu últim vídeo que l'he penjat avui, així que vosaltres l'haureu vist, no sé, fa una setmana, però justament l'he penjat avui, així que ell l'està veient ara. I res, ja anirem a dormir i demà us explicarem què tal han funcionat aquestes tendes. És la primera nit, almenys per part meva, que dormo en tenda al mig del bosc. No ho he fet mai i em fa una mica de respecte, però suposo i espero que vagi bé. Bon dia, ens acabem de llevar. No sé a quina temperatura hem estat aquesta nit, però ha fet una miqueta de fred. Tot i així hem pogut dormir bastant bé. I ara ens acabem de llevar els dos i és normal, no?, que hi ha molta condensació i la tenda està totalment molla, però per dins. Mireu això. Mira. Òbviament és normal perquè aquí dins fa més calor que fora i al final és normal que passi. Però és que m'he llevat pel matí, he tocat amb el colze i m'he quedat totalment moll. Però ja és hora de llevar-nos, que tenim moltes coses per fer avui i a més encara us hem d'acabar d'ensenyar les tendes i fer una miqueta de review de com hem dormit. Així que anirem sortint, ens anirem llevant i seguim. Punt negatiu, el tipus de piquetes que porten. Venen enganxades amb un paracord perquè les puguis treure i són unes piquetes molt lleugeres, però és que aquest paracord se m'ha trencat. És el primer dia que les faig servir, són noves. Llavors vull que veieu el problema que estem tenint ara mateix. És que a sobre si les agafes amb la mà et claves això. Sí, és que fa mal. Punt molt negatiu. Sucre, també et dic, però sí, està molt bo. Està boníssim. Està molt bo, però el meu és com més tubet. Reclinables o no sé què, val 13 euros una entrada. Més tot el que val les crispetes, que potser són 8 euros, que pas 20 euros. Mira, el menú... Però sí, et deixes molta pasta al cine. Doncs fins aquí un vídeo que no sabem si sortirà. Si surt, espero que hagi sigut útil per tots vosaltres i si us ha agradat o, com sempre, ens voleu ajudar en aquest canal, recordeu donar like i subscriure-us. I en quant a valoracions, és veritat que és el primer dia que les fem servir, no tenim experiència en altres llocs. Jo estic content amb la compra. No sé tu... Home, jo he dormit molt ample. Jo tenia molt espai. O sigui, ho tenia tot allà posat al costat i... Jo de la meva, en quant a coses bones, diré: per una persona és perfecta perquè l'esterilla queda superben encaixada. Llavors, un problema que passa a vegades és que l'esterilla es mou mentre dorms i al quedar-se encaixada és que no hi ha possibilitat. Llavors, és que ha sigut perfecte, era com estar en un llit. La ventilació, et diria. O sigui, tota la part de la mosquitera i tot, em sembla molt top l'entrada. I que tinc... Clar, per una persona tens espai perquè està pensada per dos. O sigui, realment tampoc és una cosa bona, perquè amb dues persones no crec que tingui gaire espai. Frontal, tot el que necessitis sempre a mà. Aquesta seria la part dolenta, que no té una butxaca.
Jo la segona cosa bona és que té una part a davant que no és de la tenda, però que pots deixar les coses, llavors pots deixar les botes i tot sense haver d'entrar-ho a la tenda i no l'embrutes. I l'altra part dolenta diria les piquetes, perquè les piquetes, tot i que pesen molt poc i es claven molt bé, després per treure-les són molt difícils, com ja heu vist en el vídeo. I dit això, anem a seguir esmorzant, que tenim molta gana, i és que no se m'acut una millor forma de despedir el vídeo brindant amb vosaltres amb un bon cafè. I amb un croissant. I amb un croissant. Adeu. Ciao, ciao.